La població de Juneda, situada al nord de les Garrigues i ben a la vora del límit amb el Segrià i el Pla d'Urgell, va acollir la tercera prova del Campionat de Catalunya de kàrting. La jornada va ser primaveral i molt assolellada, tant que en algun moment va semblar gairebé estiu. Hi van participar més d'un centenar de pilots repartits en 7 categories: KZ2, 4 temps, 250, alevins, benjamins, cadets, open rack i júnior. Els organitzadors van mostrar-se molt satisfets de la participació que hi va haver. Molt. Quants pilots hi ha avui? 115 pilots, una inscripció realment considerable, bona, de les bones. Si sempre fossin així seria fantàstic. Pel que fa a les carreres, la matinal va començar en KZ2 i 4 temps 250. En la primera modalitat, el pilot de Sant Quirze del Vallès, Òscar González, de l'equip David González, es va imposar en les dues mànigues i Ibai Rodríguez, de l'equip Àngel Rodríguez, va ser segon. Bé, anem millorant, cada vegada ens anem adaptant, les marxes, frenades, tot això és important, perquè és completament diferent la traçada a les categories on he estat abans. En 4 temps 250, el barceloní Oriol Vendrell, de l'AEBPK Team, va guanyar la primera màniga. Edgar Silvestre, de l'escuderia Lleida, va ser segon, i Jordi Robles, de l'equip Francisco Robles, tercer. En la segona, Robles es va imposar. Fausto Rosa, amb equip propi, va ser segon, i Joan Sallés, també amb equip propi, va ser tercer. Vendrell va haver d'abandonar. El de davant meu s'ha creuat i l'he tocat una mica i se m'ha saltat el puntó i no hi ha hagut manera. Però bé, content, perquè com compta un resultat dels dos, doncs tinc un primer, vull dir que... El pilot de Collbató, Jordi Robles, és fins ara el corredor que més regularitat demostra i lidera el Campionat de Catalunya en la categoria de 4 temps, que veu com el futur del car. Perquè no crema oli, és gasolina pura, i no sé, perquè el 2 temps és molt més car a l'hora de preparar, tens que comprar 2 motors, consumeix molt més, i aquest compres un motor i ja tens per tot l'any. Els cars que van prendre part en aquesta prova van ser els més ràpids de la jornada i en totes dues mànigues van fer una velocitat mitjana de més de 90 km/h. Posteriorment va ser el torn dels alevins i benjamins, que van competir junts com abans havien fet els KZ2 i 4 temps 250. En alevins, el gironí Xavier Lloberes, de l'MDC Racing, va guanyar les dues mànigues en aquesta categoria. No, fàcil no, m'ha costat, però he aconseguit guanyar les dues. En la primera màniga, l'andorrà Alexandre Machado, de l'AB Motorsport, va ser segon, mentre Bosco del Moral, del Car Club Lliçà de Vall, va ser el tercer. En la segona màniga, els que van acompanyar Lloberes al podi van ser l'alacantí Mauricio Van der Laan, del Club Kàrting Vendrell, i el valencià que corre per l'escuderia Osona, Eliseo Martínez. La categoria de benjamins només va comptar amb 2 participants i en les dues mànigues el guanyador va ser el mateix, Ayrton Fontecha, del Club Kàrting Vendrell, mentre Kilian Meyer, de la mateixa escuderia, va ser el segon. A Fontecha, els seus pares el van batejar Ayrton en homenatge al malaguanyat pilot brasiler de Fórmula 1 Ayrton Senna, i el motor no sembla donar-se-li gens malament a Fontecha, ja que la carrera de Juneda va ser la primera en què participava aquest joveníssim pilot de Vilanova i la Geltrú. Pel que fa als resultats en categoria cadet, el madrileny Ivan Segura, de l'equip Juan Segura, va guanyar la primera cursa. Alejandro Rodríguez Novo, de l'LTP Competición, va quedar segon, i Eduardo García, de l'MDC Racing, va ser el tercer. En la segona màniga, Segura i Rodríguez van intercanviar posicions. L'asturià va quedar primer, el madrileny segon i García va repetir la tercera posició. Muy bien, en la primera carrera he quedado segundo después de una lucha con Iván Segura, y luego la segunda tuve un problema a la salida, me puse sexto y luego he conseguido remontar hasta llegar primero. No, era difícil porque éramos 31 y Alex Novo iba muy bien. Y ha sido un rival muy bueno. La categoria escola Open Rack va repetir a Juneda després de Vic, tot i que en un principi la intenció era que d'aquesta categoria d'introducció al món dels cars només es disputessin 4 proves, l'èxit i les ganes dels participants ja han fet replantejar si prenen part en alguna altra prova. De moment no hi ha res decidit, però aquesta possibilitat està sobre la taula. Sí, aquí fem la segona i ara ens quedarà Móra d'Ebre i després Sils. I després veurem el que fem, si seguim alguna carrera més dins del mateix grup i aquest any, o si ho deixem aquí ja esperem fins l'any que ve. De què dependrà això? Doncs que tot vagi anant bé, si tot surt bé com va anant fins ara. A més jo crec que tant el RAC com el LAU com la federació, jo crec que per tots ens va bé i s'està creant una bona base com una escola i els nanos van començant a agradar-los el càrting, doncs intentarem poder-los fer feliços entre tots i puguem anar seguint.
Pel que fa als resultats, a la primera màniga el guanyador va ser el corredor de Matadepera Marc de Fulgencio, que en un final molt emocionant va guanyar per només 7 dècimes l'argentí resident a Palma de Mallorca, Matías Ezequiel. El tinerfeny Luis Oramas va ser el tercer. En la segona cursa, de Fulgencio i Matías van canviar l'ordre d'arribada, mentre Oramas va tornar a ser el tercer. La jornada la van tancar els júnior. En la primera màniga el guanyador va ser Ismael Rodríguez de l'equip Esteban Rodríguez, que va entrar seguit del pilot del Penedès Ivan Pinya del Rimaldo Racing Team i d'Abdòniga de l'Escuderia Osona. En la segona, el guanyador va ser Ivan Pinya, que durant tota la carrera va mantenir un dels seus ja habituals frec a frec amb l'asturià Germán Villanueva, que va entrar segon a l'arribada. Si l'altre dia a Vic, Pinya va atribuir al seu pare i alhora mecànic una decisió equivocada que no li va permetre guanyar, ahir va anar diferent. He fet un segon i un primer i ha sigut gràcies al meu pare que s'ha arriscat a ficar-me un plat menys. Un dels que també va acabar content a Juneda va ser el corredor de Sant Celoni de l'Escuderia Osona, Eduard Ferran, que va arribar tercer i que va celebrar haver fet podi. És la primera vegada que faig podi en aquesta categoria i la cursa a Vic també vaig estar a punt de guanyar, de quedar tercer, però per falta de forma física no ho vaig poder. Ivan Pinya, que des de la prova inaugural del Vendrell ha evidenciat una excel·lent regularitat, encapçala la classificació del Campionat de Catalunya en categoria júnior. La pròxima cita, la quarta de l'edició d'enguany, serà el mes entrant a Móra d'Ebre.